Hola, soc l'Ester Martínez i us llegiré el Salm 55. Per al director, per a instruments de corda, Mesquil de David. Oh Déu, inclina l'oïda a la meva pregària i no t'amaguis de la meva súplica. Escolta'm atentament i respon-me. Estic neguitós en el meu plany i m'atordeixo a causa de la veu de l'enemic, a causa de l'opressió del malvat, perquè aboquen iniquitat sobre mi i m'odien amb fúria. El meu cor s'estremeix dintre meu i els terrors de la mort han caigut sobre mi. M'entra por i tremolor i estic cobert d'esgarrifança i dic: qui em donés ales com les d'un colom, volaria i trobaria aixopluc. Heus aquí fugiria ben lluny, me n'aniria a viure al desert. M'afanyaria a escapar-me del vent fort i de la tempesta. Engoleix-los, Senyor, divideix les seves llengües, perquè he vist violència i discòrdia a la ciutat. Dia i nit ronden per sobre les seves muralles, i dintre seu hi ha iniquitat i malícia. Hi ha corrupció enmig d'ella, i l'opressió i l'engany no s'allunyen de la seva plaça. Perquè no és un enemic el qui m'ultratja. Llavors ho hauria pogut suportar. No s'aixecà contra mi algú que m'odiava. Llavors me n'hauria pogut amagar. Sinó tu, un home, el meu igual, el meu amic i conegut. Nosaltres que compartíem una dolça familiaritat, anàvem a la casa de Déu en companyia. Que la mort vingui sobre ells, que baixin vius a l'infern, perquè les maldats habiten amb ells, enmig d'ells. Jo invocaré Déu i Javé em salvarà. Al vespre i al matí i al migdia pregaré i clamaré, i ell escoltarà la meva veu. Ell ha redimit en pau la meva ànima dels que fan guerra contra mi, perquè n'hi havia molts contra mi. Déu escoltarà i els afligirà, perquè ell existeix des de l'antiguitat, atès que ells no s'esmenen i no tenen temor de Déu. Ha allargat les seves mans contra els que havien fet les paus amb ell, ha profanat el seu pacte. Les expressions de la seva boca són més toves que la mantega, però en el seu cor hi ha guerra. Les seves paraules són suaus com l'oli, però aquestes són punyalades. Llança la teva càrrega sobre Javé i ell et sustentarà. No permetrà mai que el just trontolli. Tu, oh Déu, els faràs baixar al pou de la destrucció. Els homes sanguinaris i traïdors no arribaran a la meitat de llurs dies, però jo confio en tu.